Ho sé tot, Marta. Ho sé tot. Ah, sí? Sí. Quina és la capital de Liechtenstein? Ja vaig agafar el tractor i vaig anar per les meves terres. Pues fiqueu subtítols. No, és que ella parla d'una manera més clara. Ja n'estic farta. No n'està. Sí ho estic. No n'està. Sí ho estic. Sí ho estic. No n'està. Sí ho estic. No n'està. Si tingués una cigala ben gran, ben grossa, ben carnosa, allò 20 centímetres, amb les penes ben marcades, allò... T'agradaria? Has follat a la meva àvia! No, la vaig desconnectar. Tia, vinga, brindeu! Salut! El món cada vegada està pitjor i la realitat és que tots ens acabarem morint algun dia. Us presentem a l'Otger, el cargol bover que sempre està a rialler. Si nosaltres som de Lleida. Per això no fèieu vocals neutres. Veu? Ja t'ho deia jo, s'ha penjat, no serveix de res, és una merda. A la seva mare, 4 potes, l'agafava del cabell i m'hi enganyaca 15 vegades. No 4, 15! És que ets perfecta! Tu més. Però què fas, fill de puta? Para! Estic a la meva habitació, faig el que vull... Quina manera és que estava parlant de ta mare, eh? Quina manera és? No, para! Ai, Marc, jo no sabia que eres tan tontet, eh? Tia, estic ratllada perquè vull trobar feina i no em trobo cap lloc. He enviat 10.000 currículums, passen de mi i em diuen que necessito experiència, a l'Infojobs tampoc hi ha res, i només fan que agafar endollades i amiguetes. Tia, estic desesperada, és que ja no sé què fer. Vols que et trobi feina? Sí? Hòstia puta, clar que sí, sisplau. Això és la meitat. Uau! Què? Però què és això? Mata'ls. Com? Mata'ls. Merda! Que aquest no era! Ai. Carinyo, Sí? si jo tingués cigala m'estimaries igual. Què? No m'estimaries, no? A veure, no sé a què et refereixes, a què ve això ara. Doncs que tu només m'estimes perquè tinc cony. No és veritat, això. Sí, i tant que és veritat. A veure, jo sóc hetero. Vull dir, jo desitjo una relació entre un home i una dona. Ho entens? Veus? És que ho acabes de dir. Només m'estimes perquè tinc cony. M'hauries d'estimar pel que sóc i no pels meus òrgans sexuals. Jo t'estimo moltíssim, eh? Faria el que fos per tu. I si... I si tingués una cigala ben gran, ben grossa, ben carnosa, allò 20 centímetres, amb les penes ben marcades, allò... T'agradaria? Què? No t'agradaria? A veure, és que llavors no seria una relació hetero. No. Si t'operes i et poses cony, no seria una solució? Pensa-ho, seríem sent heteros, seríem home i dona. I així em demostraries que no només m'estimes pel meu cony. Ho faries per mi, oi? És que jo estic una mica cansada d'anar mullant les calces por ahí. Com el Río Nilo, el Guadalquivir, les catarates del Niàgara. No sé, o sigui, jo m'agradaria tenir cigala,
com tu, saber el que se sent. Ai, vinga, fes-ho per mi. Sí, fes-ho per mi, posa't coñete. Por fi. Escatxes! Escatxes! Ui, que cagadeta estàs de por, no? Ai, va, fem un polvet. No, tinc mal de cap. Ai, no. Sempre igual, fem un polvet. Que no estic d'humor, no. Un pal, macho. Bona nit. Hola, amor. Què fas així, carinyo? Soc la senyoreta Júlia. Te'n recordes? Avui farem una lliçó que et posa molt. I l'haurem de repassar molt i molt a fondo. Així que espero que hagis fet els deures, perquè si no seràs un nen molt trapella. Sóc una mica trapella. I això què vol dir? No he fet els deures, senyoreta Júlia. Que no has fet els deures? Pau, això no es pot permetre. Has tingut 2 setmanes per fer els deures. Això no em posa gaire. Jo t'he intentat ajudar, però és que no m'ha quedat altre remei que parlar amb els teus pares. Què ha passat, Pau? La teva professora ens ha dit que no has fet els deures. Mama, què collons foteu aquí? I un noi de 25 anys que encara va a l'escola. I si segueix així no passarà ni de curs, eh? Però quina vergonya més grossa. Et quedaràs castigat sense sortir de l'habitació fins que no hagis fet tots els deures. Una puta merda, estic a la meva habitació, faig el que vull... Quina manera és que estava parlant-li a ta mare, eh? Quina manera és? No, para. Escatxes! Escatxes! Doctora Júlia, en què et puc ajudar? Doncs estic una mica malalto. Crec que m'has de fer un boca a boca. Un boca a boca. Abans, la colonoscòpia. Com que una colonoscòpia? Després del fracàs del cop d'estat del sud de Catalunya, que pretenia envair els països catalans, encara queden grups armats autoanomenats milícies surenyes, que tenen un punt de vista diferent de la situació sociopolítica actual. La Catalunya vella mentix. Els nascuts a la Catalunya nova estem patint una humiliació que està arribant a límits insostenibles. Que si parlem raro, que si som un abocador o que si follem entre cosins. I no negaré jo cap d'aquestes acusacions. Però que ho diguen entre boques de barcelonit... Què és això? Res, segueix, tranquil·la. Que mos han estat oprimint durant anys? M'estàs ficant subtítols? No. Sí, no? No. Què passa, que no m'entens? Que m'has de ficar subtítols? Jo he estudiat a la Universitat de Barcelona. Sí. Sí, ho dius en plan llastimeta, no ara? Que no, dona, que això són subtítols d'aquests per la gent sorda. Pau meva. En sèrio? Que sí, que avui en dia les teles ja van automatitzades amb audiodescripcions. A veure, parla. Pues mira, jo l'altre dia vaig agafar el tractor i vaig anar per les meves terres. A ningú no fiqueu subtítols? No, és que ella parla d'una manera més clara. Ah, jo no parlo bé català. Mira si parlo bé. Tinc tanta sang que a les 5 tinc son. I 16 jutges d'un jutjat mengen fetge d'un penjat. I una gallina tica, xica, mica, cama curta i... Ah! La situació segueix sent insostenible i perillosa, com sempre, aquí, a les terres ermes del sud de Catalunya. Tocamaco! És a la merda, home! Tornem la connexió als estudis centrals. Escatxes! Com anem de gana? Vinga, fica-li el préssec, que ens ho passarem bé. Vigila, que no se caigui. Visca la Catalunya nova. Visca! Tan.
Qui sap on estarà? Vecino! Carinyo, Mm? no vull que soni borde, però hem de parlar. No, crec que ja sé el que vols dir. Perdó. Perdó de què, si encara no t'he dit res. Per lo de la targeta de crèdit. És que havia de comprar una coseta i te la vaig agafar. M'has agafat diners i no m'has dit res? Ah, no és per això? No. Ah, és per lo de els blocs de coca que hi ha allà a la teva habitació. A l'armari. Com? A veure, que compres droga? No sabia res. Ah, vale, és per la pistola que està sense el número de registre sota l'aigüera. Tens una pistola amagada i jo no en sé res, que... Ah, tampoc és això? No. És per lo de la Júlia. La Júlia? Sí, bueno, que la vaig acompanyar un dia i doncs em va dir que em quedés a dormir i no sabia com dir-li que no, perquè és la teva millor amiga i em feia cosa. A veure, un moment, jo no sabia res de la Júlia i teu, no... Vale, és per lo de la Marta. La Marta, la meva germana? És que va venir a casa, tu no estaves. I parlant, em va començar a xucar la polla i llavors, doncs, no, és que em feia també cosa dir-li que no, és la teva germana. No la volia deixar malament. No, estic flipant, o sigui, jo no sabia res de la Marta, de Vale, tu, de... és per la teva àvia. T'has follat a la meva àvia? No, la vaig desconnectar. Què, que l'has assassinat? No, a veure, vaig anar a veure-la i la pobra dona estava patint, se li veia els ulls i la vaig desconnectar. Com has pogut fer això? Has assassinat a la meva àvia? Però és que... Què collons? Perdó. No pot ser. Digue'm, per què era? Perquè volia dir que no deixessis les tovalloles mullades a terra! Ah, era per això? Crec que fas un gra massa, Escatxes! Hòstia, la tele no funciona. Deu ser cosa de l'antena. Dona, que avui en dia no van a l'antena, es va tot per internet. Doncs truca'ls i digue'ls que ho arreglin. És que si els truco no servirà de res, me tindran mitja hora fent-me preguntes perquè al final s'acabi penjant la trucada. No servirà de res. Va, truca'ls. Bueno, va, truco. Ha trucat a Xerrem Telecom. Si vol ser atès en català oriental, digui 1. Si vol ser atès en català occidental, digui 2. 2. Hola, benvingut a Xerrem Telecom. Està parlant amb la Júlia. En què el puc atendre? Miri, és que l'internet ens va malament. Em pot dir si té servei directe o amb quina companyia està? Miri, de servei no en tinc ni idea, però en companyia estic aquí amb la meva dona. No, que quin pla té? Amb tu cap. Amb ella sortirem a sopar, anirem a dormir, però si me n'ofereixes un de millor, potser que ens ho pensarem. A veure, pot ser que sigui un problema de la línia? Home, tinc alguns quilets de més, però jo em trobo bé. No crec pas que aquest sigui el problema. No. Em refereixo a la fibra. Dona, de cagar cago bé. Perdó, crec que hi ha interferències, No el sento bé. Veus? Ja t'ho deia jo, s'ha penjat, no serveix de res, és una merda. Esquetxes. Bon dia. Bon dia. He vingut a discutir. És aquest el despatx de les discussions? Ja l'he dit abans. No m'ho pot haver dit abans perquè és la primera vegada que vinc. Que ja l'he dit. Ah, sí, quan? Li acabo de dir. No m'ha dit res. Que sí que l'he dit. Que no. Que sí. Li dic que no. I jo li dic que sí. I jo li dic que no. Que sí. Que no. Que sí. Que no. Perdó, vostè voldrà discutir 5 minuts o mitja hora? Només 5 minuts. Només 5 minuts? Fantàstic. I que sàpiga que ja l'he dit abans. Li dic que no m'havia dit res. Que sí. Que no. Que sí. Que no. Que sí. Que no. Que sí. Que no. Que sí. Prou, això no és cap discussió. I tant que ho és. No, no ho és. Només fas que contradir-me tot el que dic. No és veritat. Sí que és veritat. I vostè només... Que no, i pari ja, sisplau. Miri, estem perdent el temps. No estem perdent el temps. Sí, estem perdent el temps. Que no. Que sí. Vostè ha vingut a discutir o no? Sí, però una discussió no és només dir no a tot el que diu l'altra persona.
Sí que ho és. No, una discussió és una sèrie de raonaments complexes i afirmacions sobre conceptes que generen controvèrsia. No és veritat? Sí que és veritat, i vostè només fa que contradir-me tot el que dic. Miri, perquè per tenir una discussió he de tenir una postura contrària a la seva. Sí, però no s'hi val dir no a tot. I tant que s'hi val. Que no. Que sí. Que no. Que sí. Que no. Que sí. Una discussió és un procés intel·lectual. La contradicció és negar de manera automàtica tot el que diu l'altra persona sense aportar res. No és veritat? I tant que ho és. Que no. Que sí. Que no. Que sí. Que no. Que sí. Que no. Miri, ja està, li diré una cosa. Hem acabat. Moltes gràcies. El què hem acabat? Que s'ha acabat el temps. Però si encara no han passat els 5 minuts. I tant que han passat els 5 minuts. No han passat els 5 minuts. Que sí que han passat els 5 minuts. Que no. Que sí. Que no. Miri, si vol seguir discutint m'haurà de pagar 50 euros. Però per què? Perquè els 5 minuts aquests eren de demo gratis, però ara m'ha de pagar. És que això és ridícul. No han passat els 5 minuts. Si vols seguir discutint m'ha de pagar. Molt bé. Té. Fantàstic. Som-hi. Som-hi de què? Doncs que ara s'estava posant interessant la cosa, tot i que encara no havien passat els 5 minuts, però... Si vols seguir discutint m'ha de pagar. Però si t'acabo de donar els diners? No me'ls ha donat. Tant que te'ls he donat? No me'ls ha donat. Que sí. Que no. Que sí. Que no. Te'ls he donat. Ho sento, però no m'ha pagat encara. Ah, si no t'he pagat, per què segueixes discutint? T'he atrapat. No m'ha atrapat pas. I tant que t'he atrapat. Si estàs discutint és perquè et dec haver pagat, oi? No té per què. Podria estar discutint en el meu temps lliure. Ja n'estic farta. No n'està. Sí ho estic. No n'està. Sí ho estic. Sí ho estic. No n'està. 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 I tant que ho estic. No n'està. Sí ho estic. No n'està. Sí ho estic. Sí ho No estic. n'està. Sí ho estic. Sí ho No estic. n'està. Sí ho estic. No Sí ho estic. n'està. Sí ho estic. No n'està. Sí ho estic. No n'està. Sí ho estic. Ties! Heu vist el nou update de WhatsApp? Doncs no. Què té de diferent? És que és una passada. És un nou update que es diu Vida. I com va? Doncs és una nova funció de WhatsApp que no necessita ni 5G, ni Wi-Fi, ni gaste bateria. Uala, quina passada! Jo no ens ho podem baixar? Mira, és molt fàcil, ara us explico. Et poses aquí i ja està. Ja podem començar. Començar com? A què? Això, que ens tens amb l'intriga. Ja ho esteu fent, ja. Però no hem rebut cap notificació ni res de res. Tu ja ho has rebut, quan t'he dit les meves paraules. Ostres, llavors són missatges personalitzats. Exacte, i són missatges que tenen l'agenda de contactes totalment integrada. Quina passada! Va, proveu. Oli, com estàs? No cal que tinguis la mà davant, la pots baixar. Ah, d'acord. Va, tornem a provar. Hola, com us va? Tot bé? Uala, quina passada! Sí, tot bé. Com us ha anat el dia? Doncs molt bé, tia, he anat al gimnàs, tal... No, però les dues alhora no. Primer una i després l'altra. Ah, d'acord. Va, comença tu. Doncs tot bé. Aquest matí m'he llevat, t'he esmorzat i m'he menjat un... Un croissant? Sí. Veus? Amb el nou update Vida es pot interrompre la interlocutora i tot. Que superfort, tia! I mireu, també es poden enviar fotos. Uala, tia! És una foto de veritat! Tia, i com t'ho has fet per treure-la de la pantalla? És brutal, estic flipant! I mira, voleu un vídeo? Mireu. Uala! És màgia! I ara agafeu el mòbil i pareu-lo. Ja veureu. Vale. Veieu? Encara estic aquí! I mireu, no cal connexió. Tremenda espaterrant! No! Espereu! I ara, el gran final. Esteu preparades? No puc més, què serà? Nervis. Què és això? Uau! Què? M'estàs tocant? Què és això? Ho estic sentint! Què és això? Tia, És tàctil, és un nou update tàctil! Tia, què fa? Però és que és molt
Que fort. Hola! A veure... Ah! Fa mal! Fa mal! Ai, No, fa mal! ai, perdó. Fa mal! A què fa mal? A veure... A mi no em fa I mal. això? Ai, ai, ai. Tia. Hola, guapa. M'encantes, m'encantes, m'encantes. És que ets perfecta. Tu més. Però què fas, Sofia? Puta, para. Francisco. Esgatges! Avui us presentem a l'Otger, el cargol bover que sempre està rialler. Mai el veureu plorar, perquè si ho fa, la sal de les seves llàgrimes li cremarà la cara, igual que li va passar a la seva família. Per tant, somriu sempre. No deixis mai de somriure, Otger. Sisplau. Esquetxes! Ei, què passa? Què tal? Com esteu? Com va això? Què tal? De què rius? Que no es pot riure. Vale. No, és que jo no sé com va això. No he anat mai a un tanatori i no sé. Què s'ha de fer? Doncs has d'estar trista. Bé, un posat seriós. Entre seriós i afligit. A veure, no tan trista, depèn del temps que fa que coneixessis a la persona. No, si jo no la conec. Si no es conec ni a altres. Jo estic esperant una amiga que ve però encara no ha arribat. No, a veure, respira. Abaixa una mica el cap i fes moviments així com de negació. I després, de sobte, deixes anar una frase random, per exemple, pobre, ha anat tot tan ràpid. Pobre, ha passat tot tan ràpid. Mira, ell és el seu fill. Dóna-li bèsam. Ell és el... Sí. Hola. Què tal? Perdoni. Felicitats. Felicitats per què? Que no es diu això. Gràcies. Moltes gràcies. No, es dona el pèsam quan passa això. Pues et dono el meu pèsam. Tot per tu. No sé què et fa gràcia. No ric. Pobre. Ha passat tot tan ràpid. Era el millor. I bueno, què feu després? Aneu a prendre alguna cosa per celebrar o com va? No anem enlloc. No veus que donem el pèsam a la persona que està morta aquí dins l'ataúd? Que aquí hi ha una persona morta? Hòstia, però si jo m'he estat arrepenjant, no s'haurà mort d'un virus o alguna cosa, que jo no vull agafar cap bitxo raro. Tio, si jo em pensava que això era una taula de pica-pica per ficar les braves, la birra... Hòstia, merda. Hòstia, tio, això s'avisa, que jo he vingut sense menjar res. Esquetxes. Veus com era molt millor així? No em comparis, home, hòstia, vinga, brindeu! Salut! Hola! Què tal? Bé, i tu? Bé, molt bé. Te puc explicar una cosa un moment? I tant, sí, digues, si ja saps que sempre t'escolto. Vale, l'altre dia vaig anar a comprar. I quan vaig anar a pagar el noi de la caixa... Sí. Vale, pues va i... m'ha sentit. Sí? Ai, hola, carinyo, què tal, com estàs? Bé, aquí, sí. Com? Què vols dir? Bueno, que venen la setmana que ve. Vale. Bueno, pensa, així tenen més temps. Clar. Bueno, et deixo que... Bueno, ja parlem, Vale, petonets, t'estimo... Sí, vale, digues, perdó. Bueno, pues mira, que vaig anar a comprar, ¿vale? Sí. I quan vaig anar a la caixa, el noi... Bueno, que si no pots parlar ara, m'ho dius, I no hi ha cap problema. No, que va, zero. Era una cosa, digues, perdó, ja està.
que l'altre dia vaig anar a comprar, vale? Vale. Llavors, quan vaig anar a la caixa, vaig anar a pagar. Llavors el noi que estava a la caixa va i... Noies, no, quedem a les 7 a la plaça de l'Àncora. Us ho vaig dir, a les 7. I dieu-li la Júlia també, que és molt despistada, ja ho sabeu. Vale, ara sí, perdó, que havia d'enviar aquest punyetero missatge, ja està. Digues. Vale, a veure, és molt ràpid, vale? O sigui, un moment i ja. Sí. Vale. Sí, doncs abans de que comencis, te'n recordes? Vaig veure aquell meme de la senyora aquesta que s'està tirant un pet i després nega que ha sigut ella. Mira, és boníssim. Sí. Què ha estat, això? Boníssim. Per què? Com que què? Aquest portaavions que acaba d'esclatar. Bueno, te recordes, no? Sí, fa gràcia. Oh, i tant. Sí. No, és que ja avui en dia fan cada cosa, no? Total. És boníssim. Bueno, què? Què m'anaves a dir, tia? Bueno, va, digues. Què m'anava... Ai, m'estan trucant. Sí? Hola, que tens un moment per parlar? Ai, perdó, és que se m'ha important d'agafar. Digues. Mira, que l'altre dia vaig anar a comprar i resulta que el noi de la caixa, quan vaig anar a pagar, va i me diu que... Mira, fem una cosa. I si quedem, m'ho expliques en persona i així xerrem, eh? Millor, oi? Hola? Hola? Sabíeu que Sketches tenim un nou canal de Patreon? És perquè ens doneu suport si us agraden els nostres vídeos i tal, i així ens podreu ajudar. Oi que sí, noies? Sí, sisplau, ajudeu-nos. Ajudeu-nos. Estem segrestades, sisplau! Ajudeu-nos, estem segrestades! No ens deixa marxar i ens obliga a fer sketches cada dia! Això no estava escrit al guió, vinga! Ei, tia! Què fas aquí? Quant de temps? Jana, com estàs? Com estàs? Bé, molt bé, tu què tal? Tia, i si quedem per dinar i així ens fiquem al dia? Avui? Tia, no, avui ha quedat. Doncs demà com ho tens? Tia, demà em va fatal. Tinc molt liat. Doncs, no sé, demà passat. Demà passat... Sí, demà passat tinc metge. I el cap de setmana? Tia, el cap de setmana estic de viatge. Sí. Vale, doncs mira, fem una cosa. Què et sembla si fem un cafè ara? Ara? Tia, és que ara tinc molta feina. Bueno, doncs, no sé, ja quedarem. Sí, clar, quan vulguis, només m'ho has de dir. Bueno, que vagi superbé, eh? Sí, igualment. Adéu. Nen, mira que m'acaben d'enviar. Mira això, tio. A veure, hola, dic Svetlana, necessito parlar amb tu. Tu, a mi també m'han enviat missatges d'aquests, important, diu. És una estafa. Sí, vols dir? Clar que és una estafa. A veure, mira. Hòstia, mira la foto, nen, està ben bona, la pava amb ulls blaus. Està més clar que és una estafa, això. Diu, Svetlana Dramisinova. Svetlana Rus, no? Sí. Svetlana Dramisinova, per on la poses, es estova. Perquè està molt bona. Envia-li. Mira que m'està parlant, mira que... Des de que et vaig veure per primera vegada, vaig enamorar-me a l'instant. Què està dient, aquest? S'està passant molt bé, eh? El rus que està aquí darrere. Mira, t'ha tornat a enviar un missatge, espera. Què diu? Estic aprenent a parlar català. Per poder parlar amb tu hem de parlar amb urgència. Què dic, això? Què és això? Jo què sé, no, envia-la a tomar pel cul. L'envio, eh? No, sí. Vés-te'n a prendre pel... Però per què no m'estima? Si jo li volia demostrar el meu amor, havia après català a l'escola oficial d'idiomes. Эскизы. Комедия на каталанском языке. Bé, que ho hem deixat. S'ha acabat per sempre, hem tallat. No saps quin greu em sap. Estàs sorpresa? Sí i no, vull dir, feia temps que les coses no anaven bé i també feia temps que sospitava que em posava les banyes amb un altre. Ah, ho sabies? No m'havies dit mai res. Perquè no m'agrada gens parlar d'aquestes coses. Mira, primer vaig pensar que podria haver estat la Míriam, la seva companya de feina. Però després, quan vaig veure que no podia ser, ja vaig dir la Ida.
Segur que sí, el nostre amic en comú. No sé, fins i tot vaig pensar que podries ser tu, li podries agradar. Jo? Sí, esclar, vull dir... Ets molt guapa, us porteu molt bé, sempre parla de tu... O sigui, que sé que per res no m'ho faries, no? Però ell... No sé, crec que li feies gràcia, no sé. I a vegades t'havia dit el teu nou en somnis, fins i tot. Ostres, doncs no sé, no... Que raro, no? No té cap mena de sentit. Estàs vermella. No. Estàs bé? Ja que som sinceres, t'haig de confessar una cosa. Sí? Sí, a vegades la vida dona girs de guió molt estranys. Ja saps allò que diuen, la realitat supera la ficció i sí, ens supera. I no ens hem de sentir culpables dels nostres sentiments. Sí, però escoltar parlar del teu nòvio, bé, el teu exnòvio ja, que va amb un altre des de fa temps... Això t'ha dit? Sí, de fet m'ha dit que té plans de futur amb aquest altre. Et seré totalment sincera. I sisplau no t'enfadis. Com no vols que m'enfadis? M'ha deixat per un altre. Literal. Tal com sona. Sí i no. A veure, tampoc hem de fer una tragèdia si ho assumim amb maduresa. I ho veiem, sabem... Que m'ha deixat per una criatura de 18 anys. Què? Per una criatura de 18 anys. És alumna seva de l'acadèmia i es diu Martina. Estàs bé? Ara estàs blanca? Mira, crec que ha perdut el temps amb aquest tros de porc. S'aprofitava de mi, no sé. Estàs bé? Però... Que sembla que t'hagi deixat a tu. No, però... Que estaré bé. Estic bé. Estic bé, tranquil·la, estic bé. No ploris, estic bé. Sketches. És ja 11:45. Començarem amb la reunió. No hauríem d'esperar en Marc. I on és en Marc? Ha enviat un missatge dient que no podia venir a la reunió. I per què? Perquè diu que no sabia que hi havia reunió. Però ja vam avisar a l'última reunió que avui hi hauria una reunió. Sí, de fet vam dir que faríem una reunió per avisar que hi hauria una altra reunió. I vam fer aquesta reunió? No, perquè ningú va dir que hi havia la reunió. I qui havia d'avisar de la reunió? Doncs l'encarregada de les reunions que hi havia a l'última reunió. I qui era l'encarregada? Doncs era jo, però ningú m'havia dit que hi havia una reunió. Molt bé, doncs farem una reunió per parlar de per què a l'última reunió no es va avisar de que avui hi havia una reunió. D'acord. I voleu fer aquesta reunió ara? No. Falta en Marc. I així doncs, què fem? Doncs posarem data per fer una reunió, per parlar de l'última reunió, per parlar d'avisar per pròximes reunions i per trobar una altra encarregada de reunió. I qui serà l'encarregada d'aquesta reunió? Si voleu puc ser jo. D'acord, per mi bé. Molt bé, però ara no. És l'hora d'esmorzar. Anem a fer un cafè? Porfa. Escatxes, escatxes! Escatxes! Ai, que tonto. Ho sé tot, Marta. Ho sé tot. Ah, sí? Sí. Quina és la capital de Liechtenstein? Vaduz. Qui va ser l'inventor de la bombeta? Thomas Edison. Quants elements té la taula periòdica? 118. Quantes vàlvules té el cor de l'ésser humà? 4. Mitral, tricúspide, aòrtica i pulmonar. Qui és el meu amant secret? En Marc. Bé, si més no l'actual. Quants costats té un heptà de càgon? 17. Quantes vegades t'he posat les banyes sense que tu ho sàpigues? Unes... 223. Oh, aquesta et juro que no la sabràs. Posa'm a prova. El Marc Antoni i la Cleopatra són al terra morts. Al seu costat hi ha un recipient de vidre i no hi ha indicis ni de picada de serp ni d'haver mort per enverinament. Què ha passat? En Marc Antoni i la Cleopatra són en realitat dos peixos que han mort perquè el gos ha tirat la peixera a terra i s'han mort. Doncs sí que ho sabies tot, sí? Joder. Marc, carinyo. Sí, no sé, un joc de preguntes. Ai, en fi. Sketches! Sí, estàvem jugant a un joc d'aquests de preguntes. Ah, que tu també vols jugar? Que competitiu. Vale, sí, et faré una pregunta de problema d'aquests laterals. Saps el que és? Tampoc? Vale. Un gall posa un ou d'aquests a una taulada angular
I cap a quin costat cau, dreta o esquerra? Ai, Marc, jo no sabia que eres tan tontet, Estem amb la Dolors Angústias Pena, una experta pessimista que després d'anys d'investigació ha arribat a unes conclusions molt importants. Dolors, ens podries ampliar aquesta informació? I tant. He arribat a la conclusió, i de fet hi ha estudis que ho avalen, de que tot és una puta merda. I en què es basa aquesta conclusió? Es pot assegurar, i de fet, sense cap equivocació, de que el món cada vegada està pitjor i la realitat és que tots ens acabarem morint algun dia. Això era una resposta que el món científic esperava demostrar des de feia molt temps, veritat? Exacte, de fet, qualsevol persona ho pot corroborar perquè segur que algú en alguna ocasió de la seva vida ha exclamat frases com «quina merda», «tot és una merda» o «si no és una merda és una altra». I en altres èpoques era tan merda com ara? Bueno, a veure, a l'època de l'edat de pedra, quan encara no hi havia ni wifi, doncs encara era més merda. Però imagina't si és merda la situació d'ara, que tot i havent menys merda que la merda d'abans, encara tot avui dia és una puta merda. I què en penses de les persones optimistes? Penso que són persones amb una vida de puta merda i que també s'acabaran morint algun dia. I creus que aquest estudi i aquestes conclusions poden ajudar la gent? No, de fet aquest estudi és una puta merda. D'acord, gràcies per concedir-nos aquesta entrevista. I demà entrevistarem a una influencer vegana que després de que li mossegués un gosset adorable es planteja només menjar carn. Avui tenim una entrevista molt especial a la senyora Gaviota. Anem a parlar amb ella, apropeu-vos. A vegades és una mica tímida, però crec que avui està de bon humor. Hola, ui, es fa la remolona. Està tocada de l'ala. Una mica tocada de l'ala sí que està, però en el fons ho està desitjant. Anem, a poc, sigilosament. Oh, ya. Y se marchó, y a su barco le llamó. Adeu, Gaviota, adeu. Bueno, demà tornarem un dia més aquí entrevistant a la Gaviota. Com estàs? Estic bé. Era familiar del Josep. Vull dir que no la coneixia gaire. Ja, jo t'entenc. Bueno, és que la tieta Francisca era família del Pau i jo la veia una vegada a l'any, ni fu ni fa. Estic aquí per ell. Sí, filla, què hi farem? Escolta'm, una pregunta. Sí. Quant temps creus que s'ha d'esperar a casar-se en una relació? Depèn. 1, 2, 3 anys. Jo, per exemple, amb en Josep ja érem amics. Ja ens coneixíem d'abans. Així que, al poc temps de sortir, ens vam casar. Però per què ho preguntes? No, res, perquè el Pau m'ha demanat de casar-me i portem molt poc. Però és que, a part, jo tinc clar que no vull seguir amb ell. Bueno, és que de fet ja estic amb un altre, però encara no l'he dit. I li volia dir, i el volia deixar. I justament es va morir la tieta Francisca. Ostres, t'has fotut un viatge de Lleida a Girona, quan ja tens clar que el vols deixar. Sí, és que per 5 minuts, per 5 putos minuts li anava a dir. I justament ho vaig pensar una mica i van trucar i que s'havia mort la tieta Francisca. I no li vaig dir, em va saber greu, saps? Ostres, sí, t'entenc perfectament. No era un bon moment. No. I quan creus que hauria d'esperar a dir-li? Ja ho saps. A veure, si s'hagués mort la seva mare, jo m'esperaria una setmana com a mínim. Ho veig raonable. I clar, una tieta Francisca, que viu a prendre pel sac de lluny, que només la veia una vegada a l'any per Nadal, doncs no ho sé. Jo crec que quan torneu ja li podries dir. Vale. I què li dic? Digue-li que no ets feliç. Això sempre funciona. Vale. A veure, jo no li he dit mai a ningú,
però segur que t'ha de funcionar. Vale. Aquesta conversa no l'hem tingut mai, tu i jo? No, què va? Niño, res bé, ja parlàvem. Sí, no res. És la tieta Francisca, pobra. És que era tan bona dona. La trobarem a faltar. Sketches. La trobarem a faltar, la tieta Francisca. Sí. Com estàs tu? Bueno. Què se fa cor? El tiet Francesc? Què vols? El Francesc, però si estava mort. Espera. Tiet. Però sí. Sí? Hola. M'han dit que volies parlar amb mi, no? Sí, Carles, sisplau, assenta't. És que quan et crida la manager de recursos humans no solen ser notícies bones. Per això ho dic, estic una mica espantat. Tot bé? No. Res no va bé, Carles. Tot això nostre s'ha acabat. M'estàs fent fora? Perdona'm, Carles. No ets tu. És l'empresa que m'ho ha demanat. No ho entenc. No saps lo difícil que se m'està fent tot això. Un es pensa que serà per sempre i de cop un dia truca el gerent i et diu que vol retallar personal i... Perdona'm, Carles, però... t'haig de deixar marxar. I ja està, després de tot el que he fet per vosaltres. Em dius això, llapa? Carles, no m'ho posis més difícil. Sisplau, sisplau. Trobaré molt a faltar els teus informes. O les nostres reunions. M'encantaven. Les trobaré molt a faltar! Però la veritat és que últimament ja estàvem molt estancats. Crec que donar-nos un temps ens anirà bé per aprendre a valorar-nos. I t'haig d'explicar una cosa. He conegut algú. És que ho sabia. Ho sabia. Jo no el vaig buscar, t'ho juro. Un dia em va portar un currículum i estava molt ben fet. Té un advance d'inglès i d'un nivell d'Excel altíssim. I un dia estàvem fent un PowerPoint i va passar. Va passar i el dilluns següent ja estàvem presentant el nostre propi projecte a la reunió d'empresa. Va ser fantàstic. Que sóc un idiota. Ho sabia l'altra gent, no, també? Sóc l'únic que no ho sabia. Carles, per favor, sabíem que això podia passar. Qui és? Vull saber qui és. No, Carles, Digue-m'ho. no. Digue-m'ho. En Marc. Què? L'informàtic extern amb un contracte temporal? Amb l'excusa aquesta corria per aquí ajudant-te, no? Si és que ni tan sols saps pitjar el botó d'encendre. No veus que t'està enganyant? L'únic que vol és un contracte fixe. No és veritat. Ell té molt de compromís amb l'empresa. Tot just ens estem coneixent, però sé que és de veritat. I què serà el següent? Donar-li el meu despatx? Sí. Però, sisplau, Carles, no vull que deixis per sempre la nostra empresa. Potser puc demanar si et poden traslladar o... No. No penso passar per aquesta humiliació. No vull jugar a cap joc teu. A més, seré molt feliç com a autònom. I te'n recordes l'altre dilluns, que estava malalt? Doncs no estava malalt. Saps què vaig anar a fer? Una entrevista. I van dir que els agradava molt el meu perfil. Sí. Van dir que ja em trucarien. O sigui que aquí et quedes. Adéu. Sketches! I com dius que ho haig de fer, Marc, per adjuntar les celdes de l'Excel? Mira, jo t'explico. Sí. Cliques aquí i ara vas cap allà. Aquí, veus? Papa, tu et funciona l'internet? Què va? S'ha tallat la connexió i no va res. Una puta merda. Aviam, ara que ho penso, tan puta merda no crec que ho sigui. Ah, no? No. De fet, papa, t'he de dir una cosa. Crec que porto malgastant la meva vida amb internet. Tinc totes les meves aficions, els meus amics lligats a les xarxes socials
Tinc ganes de viure la vida normal, tinc ganes de sortir al carrer, sentir com l'aire acaricia la meva pell, tinc ganes de trobar l'amor de la meva vida, tinc ganes de viure, papa! Però a veure, fins ara no hi havia res que t'impedís sortir a fora a fer tot això. També tinc ganes de caminar descalç per la terra fresca i sentir com formo part d'aquesta naturalesa tan bonica. Tinc ganes de viure, papa. Perfecte. T'estimo, papa, t'estimo. T'estimo. Vinga, tu pots. Jo puc, papa. Ànims, campió! Oh my God! The typical Barcelona stuffing! Say hello! Hello! Say hello for my Twitch followers! Say hello! Què? Ja has viscut la vida, fill? Papa, ajuda'm. Què passa? T'has oblidat de la contrasenya? No, què va. És que m'eixís un captcha d'estos de merda i em diu que sóc un robot. Ah, carai. És que em diu que clica a les bicicletes, però és que no hi ha cap bicicleta. Bueno, li dono. És que m'eixís error, no ho entenc. Deu ser fallo seu. Però què fas? És que ho sabia, sempre igual, és que com he pogut ser tan burra. Què dius? Què fas? Si em pensava que eres una dona normal, i està divertida, que es preocupa per mi. Però no. No sempre em passa el mateix, acabeu sent totes putos robots! Què? Un robot? Sí, o andròmina o androide, com us agrada que us diguin. Però que no sóc un robot! Llavors per què no s'ha apretat les putes bicis, eh? Però que no hi havia cap bicicleta! Però si tu ho has vist! Però com vols que clica una bicicleta si no hi ha cap? Merda! Què fa? Merda! Cada cop fan els robots més realistes. Sketches! Tu mira aquella tia. I està boníssima, eh? Està boníssima. Tu, però ets tonto o què? És aquella... Sí, que és aquella, però no senyalis, burro. Que no ens veurà. Ja veuràs. Ets tonto. Què estàs fent? Què estàs fent? Mira, no li facis mira, fotos, burro. està boníssim. No li facis fotos. Què cardes? Tu ets tonto o què? Tu no pots mirar, no passa res. Puta. Joder, sembles un normal a vegades, t'ho dic, eh? És que no entenc com fas aquestes coses. Tu què estàs fent? Tu d'on has tret això? Què cardes? Para, tu, que està vinguent, que està vinguent. Para. Perdoneu, nois? És cosa meva o m'estàveu assajant sexualment amb la mirada i cosificant com un objecte sexual? T'ho juro que si estan mirant cap allà és perquè estan badant completament i no t'estan ni cosificant ni assetjant sexualment i si t'estan mirant ell és perquè és idiota, és imbècil, t'ho juro. Ha estat ell? Sí. Eres tu el que m'estava mirant? Sí. Vols follar? Sí. Doncs anem. Tinc la casa buida. Ala. Jo també t'estava mirant. Que cabró. Buah, has vist aquell tio? De què el coneixes, aquest Pau? No, de res, però està boníssim. Les emocionants i espaterrants aventures d'en Límul. Ei, Límul, com va? Ei, què passa, bro? Ets un crac, tio. No canviïs mai. Caram, gràcies. Així ho faré. 450 milions d'anys després... Ostres, potser m'ho vaig agafar massa literal, allò que em van dir. Sketches. Ei, què passa, Límul? Has evolucionat gaire avui o què? Què va, tio? Gens ni mica. Papa, bueno, que t'hem dit de venir a sopar perquè jo i en Ferran
estem carregant a pèl molt i molt fort i, bueno, estem buscant tenir una criatura. Oh, fantàstic! Quina bona notícia! Estic molt content. I què? Quantes vegades et penses petar la meva filla? Ho estem buscant. Em petarà la figa 2 vegades al dia. Hem quedat així, sí. 2 vegades? No, i ara? A veure, has de petar la meva filla 4 vegades al dia. O millor, 5 vegades al dia. I sobretot, a pèl i molt endins. D'acord, ja li cardaré ben endins, doncs. Molt bé. I, per cert, allà sota de quina mesura de cigala estem parlant? Papa, no, com t'he dit, estem buscant tenir una criatura. Sí, ja, molt bé. Sí, però escolta, mira, parlem seriosament. Mira, ella és la meva filleta estimada. I com m'assabenti que no li endinyes bé, quedaré molt decebut amb tu. Entesos? Entesos, ja li cardaré ben cardada, doncs. Molt bé, perfecte. Fantàstic. D'això puc anar a pixar un moment? Home, però quina manera de parlar és aquesta? Perdó. Home, estem sopant a la taula, Què passa, que no t'han ensenyat educació a tu o què? Sketches! Ai, papa, per què no li expliques com em va buscar a mi? Escolta, a la seva mare, 4 potes, l'agafava del cabell i m'hi enganyaca 15 vegades. No 4, 15! Sí. Hem de fer així, carinyo. No ho sé, amor, però... Sí. És que cabron. Ja estàs bé? Estic bé, però aquesta Seba és una cabrona! Tot és culpa teva, lletja escarosa, no havies d'haver nascut, que no vals per res. Sketches! Tia, imagina't que tu, jo i la Emma Stone anem amb avió per la serrada dels Andes. I què fem amb un avió amb l'Emma Stone? Passant l'estona? No. O sigui, formem part d'un equip de rugbi i anem a jugar un partit a Xile. Llavors, l'avió s'estavella, sobrevivim, però estem al mig de no res i hem de menjar. A qui et menjaries tu? A l'Emma. En sèrio? O sigui, no has dubtat res? A mi no? No. Però si la Emma està molt seca. O sigui, jo estic més sucosa. Mira quin costellam, quin llom que tinc. Sí, però l'Emma té més múscul i això significa que té més quantitat de proteïnes i que si la fessin amb bistecs serien ben magres. O sigui que no te'n menjaries? No. Doncs jo tu sí. Gràcies pel detall. Però per què no te'n menjaries? Ai, doncs per què no? En sèrio? O sigui, no te'n menjaries mai, ni que fos l'última cosa comestible del món. A veure, no sé, si et tallessin allò que et fan trossets i et deixen per allà per picar alguna cosa, doncs, bueno, potser sí que provaria un tros, però bueno, que només per saber quin gust tens i ja està. Molt bé, Molt bé. Gràcies. Me'n dones una mica? No. Sketches! Escolta, com dius que et deies? Em dic gos, llop. I per què? Doncs perquè el meu pare era un gos i la meva mare una llopa. Ah, carai. I tu, com et dius? Os formiguer. És conya, no, mama? Sketches! L'os formiguer, anomenat així per les criatures de les que s'alimenta, té moltes altres capacitats. Gràcies a la seva enorme nàpia, en un instant pot inhalar quantitats massives de cocaïna. Boníssim, És molt bona aquesta, Però com et surten aquestes coses? No sé, tio. Però, ara que ho penso, podríem fer un podcast tu i jo junts, Tu, crec que és la puta millor idea que he escoltat aquest any. Ei, nois, què feu? Doncs farem un podcast ell i jo i el penjarem cada setmana. Sí, tindrem converses en plan supernormals, sense cap mena de filtre i a més, clar,
Nosaltres del natural ja som supergraciosos. Sí, parlarem de tot i portarem famosos també. Sí. Oh, molt bé, fantàstic. Mireu, just ara estan fent el podcast aquest que us agrada tant veure. En sèrio? A Aquest veure? que imiteu sense cap mena de sentit. Sí, seguiu mirant-ho, Sí, està molt bé. Seguiu, perfecte. Sketches. L'aigua és un líquid transparent i no alcohòlic que forma part del 70% de la superfície del nostre planeta. Però per què serveix aquest líquid? I quins obscurs secrets ens amaga? Benvinguts a la naturalesa salvatge, l'aigua, l'enemic de la humanitat. L'aigua és present a tot el nostre planeta, omplint oceans, rius i peixeres. És un compost químic format per només hidrogen i oxigen, que resulta totalment tòxic per la vida, però, per sort, si està contaminada en algun grau, resulta inofensiva. A simple vista, és impossible distingir l'aigua pura, que és nociva, de l'aigua contaminada, que no ho és. Per tant, cada vegada que algun ésser viu beu aigua, posa en risc la seva pròpia vida. L'aigua es tracta d'un líquid transparent, insípid, sense olor i no alcohòlic, que no té cap mena de nutrient, la qual cosa fa que sigui inviable per l'alimentació humana. Tot i la seva toxicitat i absència total de nutrients, forma part de productes bàsics per a la subsistència de la humanitat, com la cervesa, l'aigua del Carme i la ratafia. Però, per què és l'aigua un enemic de la humanitat? Sens dubte, és pel control del planeta. L'aigua cada vegada guanya més terreny a la humanitat. Es calcula que l'any 2124 l'aigua ja haurà inundat la major part del planeta. Això fa que cada vegada l'aigua tingui més força i s'infiltri per la boca de les persones desprevingudes, per arribar fins al cervell. Tots els polítics actuals ja estan controlats per l'aigua, i el seu objectiu és escalfar el planeta per fondre els casquets polars i fer que encara hi hagi més aigua. L'invasió d'aquesta gran massa líquida, transparent i no alcohòlica aviat començarà. Per tant, estigueu previnguts. Compreu un fusell, saquegeu el supermercat i guardeu les provisions al rebost. Cada vegada que us trobeu aigua, cardeu-li d'hòsties, trepitgeu-la ben fort, xafeu-la, o dispareu-la en cas que hagueu comprat un fusell, perquè només així la humanitat es salvarà. Aquesta i no una altra és la naturalesa salvatge. Què, com ho veus? Bé. Bé? El cabell el tinc bé o...? Sí. El serrell és que no m'agrada que se m'obri gaire, vale? Perquè si no em queda bé. Ho veus bé, Sí. Vale. Ai, espera, és que... Quina emoció. Una cosa, pots canviar el focus aquest? És que no em dóna bé la llum a la cara i el meu perfil bo és a l'esquerra, vale? I no vull el dret que em surti. El pots moure, porfa? Vale. La samarreta bé? Sí. Segur que no em fa arrugues, que no m'agrada que s'arrugui gaire. que va. Vale. Ai, espera, em puc canviar la samarreta? És que no... Joder. És que el blau em queda millor, tinc una blava que em fa més conjunt amb els ulls, saps? Puc? Sí? Sí. Vale, ara vinc. Falta molt? No, ja acabo. Va. Ja vinc. Veus que millor em queda el blau, saps, amb els ulls i... Bueno, podem començar? Vale. Hola a tots. M'han segrestat. M'han dit que si no doneu 50.000 euros d'avançada me'n mataran. Ajuda, sisplau! Podem tornar a repetir? És que no m'ho he localitzat. Porfa, sisplau. Mira, jo ja no puc més. La propera vegada segrestem una persona normal i no un flumerder com aquesta. Escatxes!
Falta gaire? Tia, he sortit a casa a les 8 menys 10. Com es deia la cosa aquesta de la roca cobra? Es diu Roca Corba. Ja veureu que aquest camí, quan el feu, s'anirà transformant. És un camí preciós, és un camí màgic. Sí, mira, molt maco tot, però és que a mi em fa molt mal als peus, És caca! Això no és res, dona, això no és res. Va, tira, això es fa així, poca cosa i ja està. Va, tira, va. Anem, va, que farem tard, que un Déu ja, de veritat, em teniu... Oh. Martina! Va, Martina! Bueno, si ho sé, no vinc. Estàs ben loco. Va, de veritat, que és que així no farem res en aquesta vida. No veieu? Mireu aquí el paisatge que m'ha fet. Com va, tots els arbres blaus. Apreta pel sac. Si passen 5 minuts de 2:15. No cardis? Va, noies, que falten 5 minuts. Fa mitja hora que dius que falten 5 minuts, estic fins al coll de caminar, em fan mal els peus i fot un temps que es quedarà a ploure. Hòstia! Me cago en cony, en tinc el pap ple, de veritat. Una que va amb els sabatots dels pebrots i l'altra que no para de queixar-se. No veieu que aneu fent tantina, sisplau? Mira, ens has fet anar per aquest punyetero coll de muntanya, de la Robacoura, o com es digui, aquesta puta muntanya, no ens podies fer anar per un camí normal? Robacoura fan els lladres. Roca Corba, noia, Roca Corba. Va, no us queixeu tant i anem. De veritat, Oh, que pimpineles, per favor. Va, anem. Oh, noies, de veritat, Oh, les meves terres estimades. Sabeu què, noies? Jo abans era un pixapí de can Fanga com vosaltres, anar dient sempre que maco, que maco, que maco tot. Fins que vaig fer aquesta caminata màgica de 2 hores a Roca Corba. I em vaig... Però si nosaltres som de Lleida. Com que sou de Lleida? Ah, per això no fèieu vocals neutres. Ara entenc tot. Hòstia, tia, si es veu la Vella de Lleida des d'aquí. Hòstia, i el Delta de l'Ebre? On està folla, això? A on? Allà. Ostres! Hòstia, què fa la seu vella aquí? No entenc res, jo, ara. Oh, que fort, això em sembla fortíssim. Però si això són les meves terres, cago en Déu, però és que està passant aquí. Sí, després haurem d'anar al riu. Té molta pudor. Vale. Tia, quina merda, no m'agrada. Ja està, aquesta peça està tancada. Hòstia, tia. Tia, no, prou, ja està, no m'agrada. Tia, a veure quan ve la Júlia ja. No sé, està tardant moltíssim i m'estic morint de gana. Jo també. Ai, creus que no ha passat res? Espero que no. Calma, que sóc jo. Ja m'estava plantejant deixar-me menjar pels zombis, perquè és que jo ja
Ja n'estic farta, vale? No puc més, ja està, no puc més, una puta merda! Jo zombis avui no, però els caníbals que sempre estan a la ciutat encara hi són. Vale, ja has trobat alguna de menjar perquè m'estic morint de gana. I tant. Què? Avui he tingut molta sort. De fet, he anat en un paqui del que antes era plaça Urquinaona i encara no estava saquejat del tot. He trobat un parell de llaunes de tonyina. No, és que soc vegetariana. No menjo carn ni peix. Jo tampoc. Ah, també ets vegetariana? No, vegetariana no, però és que aquestes merdes industrialitzades passo. Soc més de quilòmetre zero, menjar ecològic i animals que estan criats en llibertats. Saps qui menja animals en llibertat? Los caníbals. Vols anar amb ells? Pues no ho sé, potser sí. A veure, noies, que no és tan fàcil, Jo tinc entès que són ells bàsicament que escullen qui es mengen i qui és del seu grup, no sé. Bueno, mira, m'és igual. Has portat alguna més de menjar? Sisplau. Sí. De fet, he portat unes supergemes. Perfectes per passar un apocalipsis postnuclear. No. No sabria com dir-t'ho. Jo t'estic molt agraïda, de veritat, però jo això tampoc menjaré, no menjo gluten. Però això és perquè li tens al·lèrgia o és una preferència personal? Per què ho preguntes? No sé, és lo típic que es pregunta als bars i restaurants. I què som ara, restaurants? No, però crec que era important preguntar-ho. No gluten, no carn, no peix, alguna preferència més? Bueno, jo sóc al·lèrgica als làctics, una mica. No tant, o sigui, iogurt menjo, formatge no, millor que no. Però bueno, no voldria molestar, vull dir, al final és un apocalipsis nuclear, una distòpia, i jo ja... Dis. Jo, de fet, sóc al·lèrgica als fruits secs, vale? No passa res, no passa res. Vale, resumint, o sigui que no tenim res de menjar, no? Bueno, mira, la pròxima vegada que anem a saquejar un supermercat, una botiga o el que sigui, anem amb compte. Amb compte de no gluten, no carn, no peix, no làctics, no fruits secs... I si anem les tres i mos deixem de romanços? Ai, sí, tia! I anem a buscar una tenda així vegana. Oh! Anem a un restaurant on encara quedi pizza. Mira, jo just abans de que caigués la civilització m'estava menjant una pizza tan bona, és que em ve molt de gust. Però quines idees de merda teniu, xiques? Mira el que diu la tia, que s'ha anat a buscar menjar i no ha trobat res. Aquí no has trobat res. Bueno, que ves d'una sola, que no fotrem res així. Home, no, perdona, és perillós, Però si no s'ha anat sempre fort. Oh! Hòstia, tia, Mare meva, ja menjar, està. no? No, la tenim. Tu, Joder, és que mira que costa poc molta varietat. Pues ves tu, o tu. Incloent tu. Que així no fotrem res. Mira, jo estic fent factures que les menges per tu, Bartolo. Va, que no jo no sé fer sobre però va. Què? Ens els mengem ja? No. Com? Jo no menjo veganes. Per què? Diguem, motius nutricionals. És molt llarg d'explicar. No, a mi m'ho expliques. Mira, les veganes manquen de proteïnes, perquè no mengen carn. Llavors, la seva carn es torna lleca, insípida, sense greix. És carn poc sana. O sigui, que el més sa és menjar carn de gent que menja carn. Sí. Com ara els caníbals. Sí? Ningú t'havia dit que la vida era així. Una feina precària i en l'amor una desgràcia. És com si sempre visqués el dia de la marmota. És un dia de merda. I una setmana de merda. I un mes de merda. I un any de merda. Però sóc aquí per
Què mires tan contenta? La BBC. Ah, les notícies? Què? Quines notícies? Què són aquests riures? Tranquil·la, són els veïns, és que són molt escandalosos. Ties, què és tan xivarri? Ah, són els veïns, que són molt escandalosos. És que a veure, Anna, si fas una entrada així, és perquè anaves a dir alguna cosa guai, no? Encara no ho has entès o què? Ties, és que tots els tios són iguals. És que no estic fins al puto cony de tot. El veritago d'un cony. Veus? Ell ara ho ha fet bé amb això de l'entrada. Va, què t'ha passat? Hòstia, és que n'estic farta. És que tots els tios són iguals. Només faig que trobar-me tios que són uns merdes seques. I quan els començo a explicar coses de la meva vida i a què em dedico i què faig, marxen corrents. I és que ningú se'n recorda de mi. Et penses que ningú se'n recorda de tu? Prova de no pagar una factura. Tio, en sèrio, què són aquests crits i riures? Bé, jo estic acostumada. Això és un truc molt vell de la tele. Sí, de fet, és un truc psicològic per fer riure les espectadores, encara que els acudits siguin molt dolents. Mireu, noies, jo crec que si analitzem el problema, ja sé què t'ha passat, està claríssim. Ah, sí? Jo crec que no és problema teu que prenguis males decisions a l'hora de triar parella. No, de que t'emboliquis amb ells sense saber absolutament res d'ells, o que... Bé, que no tinguis ni puta idea del que busques perquè vas més calenta que un gos fermat. Ah, no? No. És tot per l'horòscop. Hòstia, puta la mare que em va parir, com no ho he pensat abans? Va, noies, anem a mirar els nostres horòscops, a veure. Ai, va, jo sóc Leo. Què hi diu de mi? D'acord, Leo posa que ets orgullosa, creativa i vanitosa. A veure, creativa sí una mica potser, però orgullosa i vanitosa gens, Potser és perquè ho intentes dissimular. A veure, jo alguna vegada sí que he vist que ets una mica beneita. Beneita no, vanitosa. I què és vanitosa? Doncs... no ho sé. A veure, ser vanitosa és ser vanitosa, està clar. A veure, que no sóc vanitosa. A veure, no fotem, que si l'horòscop diu que ets vanitosa, és que ets vanitosa. Que no sóc vanitosa, hòstia, ja! A veure, a mi encara no m'ha quedat clar què significa. A mi tampoc. Vale, noies, doncs us buscaré el diccionari. Casualment aquí tinc el diccionari Pompeu Fabra. És la primera edició del 1932. És que m'encanta, fa tan bona olor. És el millor diccionari del món. A veure... Vanitosa, aquí. Que parla de coses vanes, essencialment per lloar-se ell mateix. Cobeja al màxim o el millor per ell mateix. D'on has tret això? Doncs treballo a una biblioteca i el vaig emportar. Però no estaria millor això en un museu o alguna així? Ah, o sigui, que et dediques a robar llibres valuosos. A veure, no he dit això. Però millor que estigui amb mi, que el sabré cuidar i tractar superbé que amb algú altre, no? O sigui, que et penses que tu el cuidaràs millor que a un museu? Perdona, però això és ser una mica vanitosa. Una mica bastant vanitosa. I tant, supervanitosa. Ostres, així doncs l'horòscop sí que té raó, no? Ai, sóc una vanitosa. Bueno, tu, no passa res. Sí, nosaltres t'estimem igual. Exacte. Ets la millor. Sí. Bueno, va, mira'm el meu. Jo soc Sagitari. Sagitari, val, ok. A veure, a mi em posa que... Sagitari, gran sentit de la justícia, amb certa tendència a la malaptesa i a la innocència. Què és malaptesa?
Malaptesa, manca de destressa, ser matossera o barruera. Ah, carai. Hòstia. Però... En sèrio? A veure, a mi ja m'havia semblat que ets molt barruera, tia. Ai, no sé, Bueno, no passa res. Sí, ens encantes igual. Exacte. Ets la meva. Va, ara jo, soc peixos. Doncs, aquí posa que Peixos és sensible, té bon cor i és altruista. Clar, ara ho entenc! Per això plores tant. I tens un cor com un cabàs. No, és un cas com un cabàs. Tens un cor que no et cap al pit. Voleu dir? Sí. Tia, si et vas fer vegetariana perquè t'encanten els animals. No. Em vaig fer vegetariana perquè odio les plantes. Bueno, però això no treu que tinguis un gran cor i que no. Exacte. Bé, és que vaig matar a una persona amb una pistola robada per diners i a sobre... Va, calla, això no importa. Sí, no passa res. Una abraçada. Sí, tia, ets la millor. Ets la millor. Ai, no, ja seré jo, que soc verge. Què passa? I bé, que jo no s'ho creu ningú. Que no, que soc verge del signe verge. Clar. A mi em posa que la verge és observadora, polida, crítica i analítica. Veieu? És que ho encerta tot de ple. Sí, tant. Ets molt observadora. Observes molt per aquí, per allà... I sobretot l'ho d'analitzar. Ties, i com puc trobar l'amor de la meva vida amb l'horòscop? Es pot? I tant, sí, és molt fàcil. Mira, cada signe és compatible o no compatible amb altres. Si aquí hi ha una graella i tot. Ostres! Hòstia, com mole! Com mole! Hola! Que guai! El meu ex era aquari. Val, doncs mira. Aquari... Està claríssim. Veus? Peixos amb aquari, una X. Pam, ja està. Uau! Veus que val? No era culpa teva. Simplement era l'univers que no ho volia. Va, ties, deixem-nos de romanços. Anem a currar. Ai, que guai! Quina emoció! Ai, qui tocava avui? Ataca un banc... Ah, no! Pilotatge amb una banda rival. El 2019, 4 de les millors noies dels països catalans que formaven un comando van ser empresonades per un delicte que no havien comès. No van trigar a fugir de la presó en la que estaven recloses. Avui en dia encara són buscades pel govern i sobreviuen fent de mercenàries. Si té algun problema i es topa amb elles, potser les podrà contractar. L'equip Amigues!